Fa 5 anys, el Port de Barcelona va imaginar com volia ser en un futur. Avui, amb els objectius assolits, repensem com serà el port del futur per seguir generant prosperitat per a tothom. Amb el nou pla estratègic, el Port de Barcelona aspira a seguir facilitant el creixement col·lectiu, apropar-se a la ciutadania i generar la capacitat i connectivitat que demanen les nostres empreses. Per primera vegada, el Pla Estratègic del Port de Barcelona incorpora les 3 dimensions principals del port: el port comercial, la zona d'activitats logístiques i el port vell. Això ens ofereix una visió integral dels reptes que afrontem, adaptant-nos a les noves tendències globals i regionals. Un port amb capacitat per desplegar, amb recursos propis, el major cicle inversor de la seva història. Unes inversions imprescindibles per desenvolupar les infraestructures que garanteixin la competitivitat del sector exterior i contribueixin al benestar de les persones. Un port que redueix les emissions de gasos d'efecte hivernacle apostant per l'electrificació dels molls, la generació d'energies renovables i la producció de combustibles alternatius a través de l'economia circular. Un hub energètic sostenible, competitiu i resilient que lidera la transició energètica. Un port que contribueix a la cohesió social i laboral, desenvolupant sectors de futur com l'economia blava. Un pol d'atracció de negocis que combina la innovació, la formació i la captació de talent. Un port més proper i obert a la ciutadania, que consolida el Port Vell com un referent de transformació urbanística combinant lleure i negocis d'alt valor afegit. Tenim un pla d'acció amb més de 100 actuacions que transformaran el Port de Barcelona situant la sostenibilitat, la digitalització i el compromís amb el desenvolupament social al centre de la nostra estratègia. Amb el nou pla estratègic, el Port de Barcelona esdevindrà més que un port. Un motor de progrés que lidera el camí cap a un futur millor.